Acaba de començar el Festival de Teatre de Nàpols, la més important de les cites estivals europees al costat d'Edimburg i Avinyó. A part dels teatres de la ciutat, el festival té la peculiaritat d'ocupar espais insòlits. Ogni anno il Napoli Teatro Festival fa scoprire un luogo nascosto, un luogo non famosissimo di questa bellissima città. Quest'anno ci spostiamo tra Napoli e Portici, Museo Ferroviario di Pietrarsa. Sarà una vera e propria cittadella e se ci sono due teatri al chiuso, una sala piccola e una dove ci saranno grandi spettacoli internazionali di prosa e danza, c'è anche, come potete vedere alle mie spalle, un'arena all'aperto dove c'è un inconsueto panorama di Napoli visto dall'altro lato rispetto alla classica cartolina. Amb 6 anys de trajectòria, el Festival de Nàpols s'ha consolidat com un aparador de les propostes més interessants, no tan sols de l'àmbit italià, sinó a nivell internacional, i ha esdevingut també un centre de producció d'espectacles i l'espai on tenen lloc importants estrenes mundials. La inauguració ha anat a càrrec del coreògraf francès José Montalvo, amb Don Quixot du Trocadero. De les estrenes destacades, el dramaturg anglès Peter Brook presenta Lo Spopolatore, de Samuel Beckett. Con il vostro arco, siete benvenuti tutti! Addosso, Caterina! El rus Andrei Konchayovsky, la bisbètica domata de Shakespeare. 100 cecchini che la mia Caterina la vende! També de Shakespeare, una atractiva versió d'Antoni i Cleopatra a càrrec de Luca de Fusco. Antonio non è la fine di un singolo destino. L'argentí Rafael Spregelburg estrena una obra escrita i dirigida per ell, Spam, i l'americà Peter Sellers presenta la seva particular Desdèmona. Baixes milagros. El brasiler Ismael Ibo estrenarà una coreografia sobre Mishima i la companyia israeliana Vértigo hi presentarà l'espectacle de nova creació per commemorar els 20 anys de carrera. Són algunes de les moltes propostes que es poden veure a Nàpols aquests dies.